cosa més estranya, no? Sara, vine un moment, sisplau. Vale. Espera. D'acord? Què vols? Aquí hi ha un vídeo molt estrany. Hivern i estiu. Navidad, Navidad, hoy es Navidad. Es un día de alegría y felicidad. ¡Eh! Walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, I want to feel good. Hey, all right now, I want to feel good. Hey, all right now, good. Estiu, et volia dir que la meva estació és la millor. Tenim de tot. Tenim les Nadales, Pare Noel, el tió, els Reis, les Nadales i fa molt de fred. Oh, i no em puc oblidar dels regals. És el millor. Doncs a l'estiu tenim el sol, la platja, les piscines i el gelat. Estàs dient que la meva estació és avorrida? Pues sí. Perdona? Et demostraré que la meva estació és millor que la teva. No. Jo et demostraré que la meva estació és la millor. Bueno, ara us explicaré coses de l'hivern. Com per exemple, els animals, els menjars, la vestimenta i algunes cosetes curioses que us agradaran. Comencem! Primer, els animals. Els animals que són típics de l'hivern són, per exemple, l'ós polar. És un dels més típics perquè viu a l'Antàrtida. Súper! Després hi ha el ren. El ren és un animal bastant curiós perquè està a Papa Noel, que és un dels seus rens voladors. I és molt curiós, la veritat. I és un animal bastant exòtic per les seves rames que té. Després tenim uns altres, que són com els animals que dormen. Són els ossos, no són els ossos polars, són els ossos que són els grizzlies. Els grizzlies són un dels més típics que dormen a l'hivern. Bueno, també tenim uns animals molt petits, els esquirols, també tenim, per exemple, els ocells, que van a la primavera, a l'hivern, a dormir. Bueno, ara parlarem dels menjars. Els menjars, res de menjar, res fred. Un dels menjars que et pots menjar un dia amb una manteta és una xocolata calenta. Està superbona. També tenim les sopes, els caldos, les coses així. També hi ha la carn. Està superbona. No hi ha ningú que es resisteix. Vale. Ara parlarem una mica de la vestimenta. Com jo vaig, que sóc l'hivern, podeu portar un gorro. Quin fred sense ell. També podeu portar una jaqueta de pelatge. No fa falta, bueno, això no és una jaqueta. Podeu portar jaquetes, sudaderes, bufs, guants, xalecos, moltes coses, sobretot les de pell. T'abriguen molt. Ara parlarem de les coses bastant curioses, però poques. La més important és el Nadal. El Nadal té
moltes coses bones. Els regals, els reis, el tió i el Pare Noel. Super! Bueno, espero que us hagi agradat. I que voteu per l'hivern. Mua! Ui, que fred! Hola, sóc l'Estiu i avui us parlaré coses curioses de l'estiu. Home, clar. Primer dels animals, del menjar i de la vestimenta. Primer dels animals hi ha molts insectes, com les marietes, les papallones, les abelles i també els dofins, que n'hi ha milions. També els ocellers, que pots escoltar el seu cant. Bé, ara us parlaré sobre els menjars. Als menjars hi ha els gelats, que el meu preferit és el de fresa. Després hi ha els enciams, els gaspatxos i de beguda a l'aigua, que és molt saludable, i no ens oblidem de l'horxata. Ara, la vestimenta. Primer, les camisetes, els pantalons curts i els vestits. Sempre són molt típics per l'estiu i també hi ha festes molt, però que molt divertides. Voteu-me! Hi ha estacions per tota la gent. La meva estació és la millor. Ai, La meva estació és la millor. bueno, ha estat bé. Ai, mira, aquest és molt divertit, el podem veure? Què li dono? Martina, Què? arribem tard a la casa de la Paula. Vinga, vinga! Però farà fred! Però si farà calor. Bueno, ara us demostraré que l'estiu... Però per què? Fuera, corta! Hi ha estacions per... Però tontilona! Walking on sunshine. Whoa, I walking on sunshine. Whoa, I walk feel good. I wanna... Navidad, día... M'he equivocat!